Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra B. Nevea, l'abella, ballava pel bosc. Va pegar un bot i es va embrutar. Va omplir la banyera amb molt de sabó i es va llevar les botes. Es va posar al banyador i es va ficar a la banyera per prendre un bany. Però va quedar tancada dins una bombolla i va sortir volant pel balcó. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra B? Abella, Abella, botes, botes, banyera, banyera, sabó, sabó, bombolla. bombolla. Molt bé, hem conegut un parell de paraules que duen la lletra B. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!